Deia que sabies que el cinema va néixer sense so. Sí, oi? L'any 1895, els germans Lumière van projectar la primera pel·lícula de la història, La sortida dels obrers a la fàbrica, com aquesta. Era una pel·lícula muda, ja que el que s'acabava d'inventar era l'enregistrament d'imatge, però això no vol dir que la sala de projecció estigués en silenci. Durant les primeres dècades del cinema, les pel·lícules s'acompanyaven amb música en directe, tocada a la sala, però imatge i so eren dues coses separades. La primera pel·lícula amb so sincronitzat, és a dir, que quan la reproduïen la imatge i so a la vegada, va ser El cantant de jazz, del 1927. Per tant, van passar 32 anys en el qual el cinema era exclusivament mut. El cantant de jazz, per exemple, amagaven els micros a darrere les plantes perquè no es veiessin en pantalla, i això que eren micros molt més grans que aquest. Tot i que era un invent revolucionari, la novetat del so no va agradar a tothom de seguida, ja que el cinema sonor portava problemes. Era més car de produir, calien més tècnics i material per fer les pel·lícules. Per vendre les pel·lícules a l'estranger calia traduir i doblar els diàlegs. Ah, i la revolució més impactant. Alguns actors i actrius adorats en el cinema mut, quan obrien la boca, perdien la màgia. Algunes estrelles de cinema van caure en l'oblit. I fins aquí la petita introducció històrica. Si us interessa com va aparèixer el so al cinema i com va afectar la indústria cinematogràfica, hi ha pel·lícules com The Artist, Babylon o Sunset Boulevard que ho recreen de manera molt especial. Scene 17, take 8. Mark. Action. Hello? I ja ho sabeu, el so al cinema va arribar per quedar-se. De fet, ara mateix m'esteu veient i m'esteu sentint. I d'aquest llenguatge en diem audiovisual. Avui dia no podem imaginar el cinema sense so, així que aprofundim en aquest element fonamental.